Pensa totes les coses que fas en un dia que necessitin internet. Unes quantes, oi? O moltes. A l'ordinador, al mòbil, toques la pantalla, prems una tecla i màgia. És fàcil, ràpid, còmode, oi? Doncs tot això és gràcies als cables submarins. Sabies que més del 95% del trànsit d'internet va per cable submarí? Xxxt. Els satèl·lits, sí, també s'utilitzen per coses com arribar a zones molt aïllades, la navegació aeronàutica, però en quant a volum i velocitat, no hi ha color. Potser quan veus el cable penses que és normalet, no sé, me l'imaginava més gran. Però fins i tot sense tenir en compte el finançament i la burocràcia, construir un cable és molt complex. Primer has d'investigar el fons oceànic, l'activitat sísmica i el terreny per trobar la millor ruta. Després col·locar el cable, que estigui adequadament protegit i enterrat. Pensa que hi ha trossos de cable a més de 8.000 metres de profunditat. O sigui, vigilar els animals, el trànsit marítim, i això a les 24 hores del dia, no hi ha un segon de descans, i moltíssimes coses més. Als Segogis ens encanten els cables submarins, són tan còmodes, ens passem el dia en ells viatjant d'un costat a l'altre. Bueno, nosaltres i el 95% del trànsit d'internet, esclar. Així que la pròxima vegada que internet et vagi lent, demana més cables submarins.